Els trabucaires de Ripoll s'han agafat un any sabàtic. De comú acord amb l'Ajuntament, que en tot moment els hi ha donat suport, s'ha decidit aplaçar la segona carlinada fins al 2018. Amb un any de coll, els responsables de l'entitat esperen que es pugui organitzar una actuació de nivell. Un dels grans problemes amb el que s'ha trobat aquesta vegada és la gran competència que hi ha en el calendari amb trobades d'aquest tipus. A més, el món dels trabucaires és car i és complicat compaginar tanta activitat i més s'hi va tan seguida. Resulta que el 27 de maig tenim la trobada nacional a Taradell, pila de trabucaires a cremar pólvora allà, com és natural. El diumenge a sobre se'ns hi ha colat la recreació de la batalla del Bruc i el diumenge a sobre érem nosaltres. Per tant, el món trabucaire, tres diumenges seguits de cremar pólvora, els pressupostos no ho suporten. Què passa? Que de les tres, la més jove d'aquestes actuacions és la nostra. És un argument fluix, però és un argument, però també és l'última, la qual cosa vol dir que la gent haurà anat i gastat. La segona carlinada de Ripoll ja comptava amb la confirmació d'assistència de diverses colles, però amb una xifra força llunyana de la que es va aconseguir l'any passat. Sí que és veritat que teníem colles apuntades, és veritat, però així com l'any passat vam ser 119, que Déu-n'hi-do, 119 trabucaires tirant tiros pel carrer fan respecte, aquest any només érem 30 i escaig. La primera edició es va tancar amb un balanç agredolç per culpa de l'encesa de la polvorera d'un dels trabucaires participants, que li va provocar cremades. Tres persones més també van resultar ferides.